nens i nenes de l'Escola Catalunya, com esteu? Bé? Avui us vull presentar una manualitat superdivertida, molt divertida, i es diu carrera de cucs. Necessitem un paper, retoladors, canyes i tisseres. Comencem. Doncs mira, jo faré 2 cucs, perquè faré una carrera amb jo i una altra persona. Faré 2 cucs. Llavors, amb aquest paper ho dobleu una miqueta i el retallaré. Molt bé, ja tinc retallat, vale? Com vull fer 2, doncs retallo 2. Vale, molt bé. Faré un, vale? Llavors, per fer el meu cuc, doblegaré per la meitat el paper. Molt bé. Veieu? Per la meitat. Després, aquesta meitat per la meitat. Cap a dintre, vale? Aquesta meitat també per la meitat. Veieu? Vale, molt bé. Ja he fet la meitat de la meitat i també faré cap a dintre la meitat, l'altra meitat. Molt bé. I quedaria així, tot cap a dintre, vale? Llavors, ara retallaré les cantonades una miqueta, que quedin una mica així arrodonides. Veieu? Doncs ara l'obro i quedaria així. Veieu? Doncs aquest seria el meu cuc. Vale? Doncs ara li faré la cara del cuc. Li faré uns ullets i la boca. Veieu? Vale, molt bé. Doncs ara faré l'altre cuc. En recordeu-vos, per la meitat per la meitat cap a dintre, l'altra per aquí, l'altra per aquí. És molt fàcil, I així, així. Molt bé, ara les cantonades. Les retallo per donar forma. Obro. Xan. Ja tenim un altre cuc. I ara faré els ulls i la boca. Un ull, un altre ull i una boca molt contenta. Molt bé, doncs ara serà molt fàcil. Ara comença la carrera de cucs. Ara ens veiem. Comença la carrera de cucs. Vinga, Laia! Molt bé, nens! Doncs aquesta ha sigut la nostra carrera de cucs. Us ha agradat? Ha estat superdivertida, que sí, Laia? Sí. Així que vull que ho faciu vosaltres també a casa, vale? I només dir-vos que bones vacances, que us estimem molt, que ens tornem a veure al setembre. Adéu!